Sóc un barranc de drenatge estable, de drenatge encaixat, drenatge estacional que s'escampa arreu d'un corredor mediterrani. Em dic Anton Pàmies Martorell. Bé, estem analitzant el sector sud de la ciutat, que històricament ha estat delimitat pel barranc de l'Escorial, que també es deia de Misericòrdia, i que tradicionalment també era com un límit de creixement de la ciutat. Cal veure com els plànols de l'enginyer Moreno crec que del 1752 ja es veia la ciutat amb tots els camps de cultiu al voltant, però delimitat pel barranc de la Beurada per llevant i per aquest barranc de Misericòrdia, de l'Escorial i altres noms, per la banda de ponent. I no serà fins pràcticament als anys 1970 en què Reus comença a tenir necessitats de créixer travessant sobretot aquest barranc de ponent. Era un barranc. Ara, sepultat, sóc un carrer. Era un accident que dividia terres i persones que em van enterrar. Lluís Tarragó Anguera, soc arquitecte i soc fill de Reus. Cap al 1810, 15, 20, se comencen a fer les primeres obres del Mas Llopart. Això coincideix també obres del Mas Candidor de Boble o del que ara és el barri Fortuny. Totes són vides en paral·lel. Això es desenvolupa fins que les famílies originals es venen al mas. Aquest mas, després de la guerra, ho compra un tal Gil de Barcelona, que va fer 4 o 5 xalets, però que no li va anar bé. I llavors el senyor Pàmies va comprar totes les parcel·les que quedaven i va fer l'urbanització Pàmies. Quan vam comprar-ho era el 69. Tota aquesta zona va molt malament, que no es veien els xalets i tal, i semblava una zona molt degradada. Encara que al començament del barri Fortuny, la gent que hi va anar era treballadors de banca, o sigui que no era una classe baixa, sinó que era una classe, no diem mitja alta, però era una classe que ja començava a tindre els seus 600, els seus cotxes, o sigui que verdaderament no és que fes por a la urbanització, però era incompatible una cosa amb l'altra. La mujer dice, el primer bloque se construyó allí. Bueno, doncs aquesta és una de les poques fotos que jo he pogut retirar, que és el començament de quan s'estava construint el barri, en el lloc que el meu pare estava treballant a les obres d'aquí del barri Fortuny. Quan va acabar la construcció, nosaltres que havíem vingut de Guadalajara, d'un poble de Guadalajara, doncs estàvem vivint una mica precàriament. Es van donar un pis quan encara estava la construcció feta, però nosaltres
van ser els primers perquè vam entrar en un pis del carrer que es deia Carrer de la O, abans de canviar el que hem construït ara, i estàvem sense llum i aigua que l'agafàvem de l'obra. I vam viure aquí els primers. Després, de seguida, se va inaugurar el que era el barri, la primera fase de construcció, que després se va construir més. En Reus y en la carretera de Salou se alza la magnífica urbanización Barrio Fortuny, que comprende en su primera fase 296 viviendas del plan sindical con un presupuesto de más de 20 millones de pesetas. 13 bloques de pisos de renta limitada se elevan en una zona urbanizada de modo impecable y dotada con todos los servicios. El acto inaugural se desarrolla en la avenida central del nuevo barrio. Acompaña al gobernador civil don José González Sama, el cardenal Larriba y Castro, que bendice las nuevas viviendas. Tras elocuentes palabras que subrayan la significación del acto, se procede a la entrega de los títulos de propiedad y llaves correspondientes a los beneficiarios. En el propio barrio se van a edificar inmediatamente otros bloques, con un total de 192 viviendas del plan sindical. Aquesta és quan va sortir el senyor cardenal del Mas Quer a fer la inauguració del barri. Aquesta foto que s'ensenyaré ara és quan la primera placa que es va posar de la construcció del barri Fortuny. Hola, me dic Cori Prats Limón i vic al barri Fortuny. Soc la presidenta del casal de la gent gran del barri Fortuny i vaig néixer el 1957, que és l'any que es va inaugurar el barri Fortuny. I tota la vida que he vingut aquí al barri Fortuny, així que coneixo el barri perfectament. Els pares ens deien, no hi aneu al barranc, nantros al barranc. Te diuen que no facis una cosa, però nosaltres la fèiem. Tampoc no hi podies anar a jugar tant. El tros que era més per jugar era que donava d'aquí el Juroca a on hi ha el cap. Aquest tros era el que nosaltres fèiem servir per jugar. Un te buscava per aquí, l'altre per allà, fèiem cabanyes amb caixes de cartró per allí al mig. L'endemà hi anaven i ja no hi havia res. Però bueno, així passàvem el rato. Home, barranquillo! El barranc. Jo aquí baixava al barranc i pujava fins a la plaça Europa, perquè eren 5 minuts. I una vegada vaig anar a buscar caragols, que va ploure, i vaig agafar una bossa plena. Quan vaig arribar a casa meva, me van estomacar i em va dir, d'on són aquests caragols? Digo, del barranco, ya los puedes ir a tirar ahora mismo. Hala. Mira, otra parte del barranco. Sí. Veus, aquí el barranc també es veu bé, eh? Encara no havien tapat el barranc. No, o sigui, els nens jugaven al barranc, que aquí hi havia poca escalada, i anaven a jugar al barranc. Mentre les nenes estaven al Mas Quer, els nens ja van passar als barracons. Això és la part de dintre dels barracons, tal com eren. Es va posar una fàbrica d'arpa aquí, de greixos de peix, que contaminava el barranc. Moltes deixalles anaven a parar al barranc. El barranc era brut, però a la banda es podia anar i es podia travessar i tot això. I aquí és ja quan van començar a posar les canonades per tapar el que era el barranc. Ara veureu que hi ha una paret molt alta perquè aquest barranc se va cobrir. Aquí es veu el gran desnivell que hi ha des d'aquí fins a dalt. Vol dir que tot això ha sigut alterat per l'home. Això doncs cobriu el barranc, s'ha pujat i a les finques, com veureu les fotos abans, eren d'aquí fins al barri Fortuny, era en aquest nivell d'aquí.
al tapar-se tot des de l'Avinguda de la Cella fins aquí, ha quedat tot aixecat i modificat al 100%, no? La part de dalt, on ara hi ha el cap, allò va ser el primer que es va tapar. Abans de tapar tot el barranc, van tapar aquell tros. Llavors, això va ser una cosa que tots els del barri anaven la gent a mirar, com anaven adelantant i tot això, perquè, clar, després va quedar la carretera que avui ja coneixem. I ara com se diu la carretera aquesta que hi ha, on hi ha el barranc? Astorga. El carrer Astorga. Sí, tot el barranc és Astorga. Doncs tot això que hi ha, aquests arbrets i tot això, ara és l'avinguda Astorga. Van treure molts arbres i hi havia el llac, que no sé si s'han parlat del llac, que el llac era preciós. Sí, des del Màsquer ja sortia tota la caminada de palmeres, que acabava després, com diu la Tere, va travessar el que era la plaça ara de l'església i travessava i arribava fins al final fins a la gasolinera. I allò també ho van treure tot i van fer un edifici, que allò sí que és imperdonable. Va ser una pena que l'Ajuntament donés permís per fer aquest edifici de la Caixa, perquè tenien que haver prohibit, vaja. Van fer escrits i tot perquè no el toquessin. Exactament amb aquest barri vaig arribar una mica més tard, perquè jo sóc de la urbanització Moixí, que ara vosaltres la coneixeu una mica perquè és on hi ha el pavelló olímpic. Que és la Pepita Roig, aquella que hi havia... Semblava, tornava a dir la fusteria, que tenien les flors. Vols dir que no és la plata, la dos? Vols dir que no és la Pepita Roig? Sembla. Pepita Roig Armengol. Vaig arribar l'any 66, que el pare va comprar un tros de terra allà i ens van fer la casa, com molta gent arribada de fora. Quan vam arribar allà, vull dir, sé que la mare li va dir al pare, però on m'has portat? Perquè, clar, venim del centre de Reus i això era les afores total i completa. Eren tot camps d'avellaners, però, clar, la gent vinguda d'Extremadura i d'Andalusia van començar també a construir. Tan sols el que volien era techar, que en deien ells, per poder ficar-se dins, per poder dormir. Claudi Vives. Nosaltres procedim de Teruel, d'un poblet, amb el qual, quan se van casar meus pares, no hi havia molta feina, i teníem uns tiets aquí a Reus, i llavors van dir, anem cap a Reus, que hi ha feina, com la gran majoria de migrants. Això en un principi no es deia barri Juroca, es deia partida Quarterades. I aquesta casa que veieu aquí al darrere és la primera casa que es va fer. Tot això no hi havia res, estava buit completament, terrenys, olivers, etc. Per darrere d'aquesta casa hi havia un barranc, el barranc de l'Escorial. A veure, em dic Anna Maria Pinyol Riba i és per explicar-vos lo del barranc de l'Escorial, si us fa bé. El barranc de l'Escorial passava per aquí, per tota aquesta carretera, que això no estava fent ni res, i baixava fins a les parcel·les cases. El que ara coneixeu vosaltres com a Avinguda Astorga, allò era el barranc. Encara hi ha el barranc per dins. I l'havíem de creuar amb un puntet molt petitó, que nosaltres passàvem amb el camió amb el pare i sempre li deia caurem aquí, pare, caurem, perquè era un puntet molt petitó. I nosaltres érem l'altre costat del barranc. És que a més ens hi deien així, l'altre costat del barranc, era com a més despreci. L'altre costat del barranc, clar, hi havia botigues, moltes, totes les plantes baixes. Allò anava la gent a comprar allí, hi havia carnisseria, hi havia botiga de menuts, hi havia supermercat, hi havia els magatzems de Casa Lozano. Hi havia més varietat. Llavors anava a comprar al barri Fortuny. El barranc ens separava els barris, vull dir, això sí. Nosaltres érem més pobres, i aquí el barri Fortuny era un barri més de senyors. El barri es vivia bé, anàvem a la plaça, recordo allí la Marissa amb el quiosc, el pastisser, el fotògraf, que hi havia els baixos de l'edifici de la Caixa, amb molts veïns encara ens saludem i ens veiem. Jo me dic Joan Ben Mohamed Romero
tot això està embovedat perquè això era el barranc, tot el barranc, i el van embovedar doncs, avall, fins a passar les Montserrat. I aquí, en aquest cantó d'aquí, partia la finca del senyor Juncosa. I això és una altra finca que segueix el barranc avall. Ho netejava tot, des d'allà dalt al Greco fins per aquí baix. Tot això s'havia de netejar perquè quan entrava brossa i tot del passeig de Misericòrdia, el barranc, que era brut, doncs s'embossava. I això estava embovedat i es havia de netejar. Els que embovedaven el tractor, al barranc, Joan, escolta, home, per què no entres tu amb la baldosa? Home, jo no fotis, hòstia, que he d'entrar jo sota el túnel aquest. Pues sí. El que sé és que ho van deixar de tapar, o sigui, ho van tapar fins al final just del barri Fortuny, on s'acaba el barri Fortuny. Llavors nosaltres pensàvem, bueno, ara taparan això i aquí, això, no sé. No. Això es tapava el barranc perquè doncs hi va haver, segons una discreció d'algú, perquè el barranc era molt brut i llavors com hi havia aquestes casetes i tot això, llavors sabeu que van fer unes reunions per poder tapar el barranc. Una empresa que va vindre. Nosaltres reclamant a l'Ajuntament i dalt, aquest de pego, i en sec un dia, llavors, a primeres van veure que venien excavadores i van dir, pare, a veure què passa, a veure què faran, igual és que només netegen. No, i llavors van cobrir. Tot està embovedat fins es baix a les parcel·les Montserrat. Tot embovedat. Aquí quan plou, això d'aquí s'inunda, O sigui, el que és la part d'aquí dalt, com que baixa tota l'aigua, als cotxes els hi arriba l'aigua més amunt de les rodes, Us penseu, quan plou d'aquella manera, perquè clar, això és un barranc, és una riera, i sempre s'ha dit que les rieres no es poden tapar, però es tapen, no? I això és el que van fer tots els veïns, les ceres, però clar, tampoc asfaltades, eren de terra, van fer el clavegueram, les tuberies per l'aigua, vinc a picar els carrers els caps de setmana, tots els veïns que estaven aquí, perquè l'Ajuntament es va dir, nosaltres no s'ho farem, però s'adonem el material i vosaltres ho feu. Els carrers no, els carrers això ho va fer l'Ajuntament. I ho van fer tot nosaltres fins allà baix. O sigui, la canalla, tots que anaven al Mariano Fortuny dintre dels meus fills, pujaven tots pel mig del barranc per anar a l'escola. Quan vam arribar aquí, vaig anar al col·legi. Allò no era un col·legi, allò eren uns galliners. Després ja es va fer el col·legi, gràcies a Déu, i ara hi ha un col·legi amb cara i ulls. No, a l'escola sí, havia de treballar per a menjar. Com s'anava dient, jo quan vaig començar a xafar aquest terreno, perquè jo vaig viure a Reus, va ser a l'any 59-60 que jo llaurava tot això d'aquí tot era camp, era avellaners, tot el que era Juncosa, els talents aquell d'allà, també era un terreno que van fer un camp de futbol, allí. El senyor Juncosa era el propietari que hi havia, que tenia un mas aquí, que tocava aquí al barranc i llavors anava cap allà. I aquest senyor tenia els camps aquests, que a l'esquerra, pel camí per on passava, a l'esquerra hi havia avellaners, m'ho sembla recordar, i a la dreta tenia algun arbre, però el va arrencar i llavors va plantar blat. Clar, què és el que passava? Que quan plantava el blat, llavors venia un tractor, ho llaurava tot, ho deixava bastant bé, i aquest era el nostre camp de futbol. Aleshores, aquest camp de futbol va desaparèixer, però jo el vaig fer tot de pataques. Ho vaig agafar, ho vaig passar al sossegador, ho vaig llaurar i el vam sembrar tot de pataques, aquí, quasi tocant el mar d'ell. Això és el barri Montserrat, no som a Reus. Joana Oliver Pujol. Fa 76 anys que vic en aquest barri. Quan vaig venir no hi havia ningú, només érem nosaltres. El meu pare era paleta i va fer una barraca
i fins avui tenim la mateixa. Només hi havia aquesta parcel·la i 2 o 3 més en tot el barri. Estem parlant dels anys 50, El barri es va construir que tot érem gent molt pobra i cada algú se feia el seu. Llavors, als anys 60 va començar a vindre la immigració i tothom se va fer la casa igualment com nosaltres. Aquí tothom s'ho feia com podia. Bueno, vamos a sentarnos aquí, que da la sombra. Domingo Martínez Murcia, natural de Totana. Yo a este barrio llegué en el 1955, entonces no había ni luz, ni agua, ni cloacas, no había absolutamente nada, cada uno se apañaba como podía. Y entonces pues cada uno en su tiempo pues hacía su casa como podía. Todos los que habitábamos en este barrio, todos trabajaban, pero la mayoría venimos por cuestión de trabajo, porque aquí entonces no es que ganaras el oro y el moro, pero por lo menos podías comer y podías tener y hacerte una vivienda. Aquí la meva barraca, que dic jo, gent del barri, en mossèn Macaya, festes del barri, els altars que posàvem la gent del barri, cada casa posava el que volia. Aquestes les festes també del barri, en mossèn Macaya. Hizo mucho por el barrio, pues todos puso una guardería, guardaba a los niños, después se montó la capilla, que era una capilla, pero la capilla es lo que dice el compañero, la capilla la montó a base de ir pidiendo materiales y después la gente del barrio, pues los fines de semana, pues a montarla, a hacerla. És que no havia ni particiones ni nada. No. Home, veïns me sembla que quedem molt pocs, dels vells, vaja, com jo. El tema del barranco, yo no me acuerdo ahora exactamente la fecha, pero ya hace ya a lo menos 40 años. 40 años aquí teníamos el barranco del Escorial, que estaba un barranco. Poco a poco, año a año, nosotros, los vecinos y más la asociación de vecinos, pues nos pusimos el empeño de que el barranco tenía que ir canalizado. Hombre, cada uno es de su barrio, porque nosotros decimos somos del barrio Montserrat. La Paseo de las Casas dice que son de la Paseo de las Casas, y el Duroca pues es del Duroca. Hoy hay una anécdota del autobús, que instalaba el autobús, como sabéis, para aquí y sale de aquí. Ahora porque hay más autobuses y tal, pero ahora no tanto, pero primero había mucha gente que no teníamos coche, íbamos a correr el autobús a la ciudad. Claro, cuando llegaba al barrio Portugal, el autobús se la acetuca no pasaba. Mira, estos que vienen del barrio